la bullanguera i ens despedirem i esperem que après anem, què passa? Espero que tot se solucioni aviat. Salut a tots i anem a començar ara amb aquesta Jota el Puyol. En Joan quan va arribar va dir un mare ja vengo, ai fill meu jo no t'entengo, si no mudes a parlar, si no mudes a parlar. En Joan quan va arribar Pareixien dues baldufes.